El Perelló està en ratxa i aquest cap de setmana frenava la Sénia, el líder de la tercera que de moment només coneix o derrotes, 6 o victòries, la resta de partits. En canvi, els perellonencs no perden un partit des de la visita de l'Aldeana el passat 18 de desembre. Aquest diumenge al vespre, el líder es va perdre enfront d'un rival molt difícil i en bona forma. La Sénia es va avançar en un primer gol de David Callarissa al 24, però l'equip local va saber reaccionar a temps i 4 minuts després, Àlex Pedrosa igualava el marcador a partir d'una jugada a pilota aturada. Així seguirien les coses durant la resta del primer temps i bona part del segon, això sí, amb un equip local dominant per sobre dels seniencs. Al minut 81, Raúl González aconseguia el segon per al conjunt local en una rematada de cap a partir d'una falta picada des de fora de l'àrea que donaria els 3 punts al Perelló. La veritat que possiblement han fet un dels pitjors partits de la temporada, tot i així també s'ha de reconèixer que el Perelló ha fet un bon partit, té jugadors en experiència, la toquen prou bé, els hi deixes, i bé, sobretot la primera part i a ratos de la segona ens han pressionat bé i no ens han deixat fer el nostre joc. Tot i així ens hem avançat al marcador, una jugada en joc directe i això, i bé, pareixia que es posava el partit de cara, però ens han empatat bastant pronte. I bé, la segona part jo crec que hem tingut els dos equips bastantes ocasions per a fer el segon gol, i bé, aquí a la banqueta ho comentaven els jugadors, que el que fes el segon gol quasi s'enduria el partit. Nosaltres hem tingut les nostres opcions, però bé, el Perelló a pilota aturada també ens ha fet el segon gol, els dos gols del Perelló a pilota aturada, tot i així també s'ha de reconèixer els mèrits. Finalment hem fet un partit bo a la Vinyeta, que ja en teníem ganes. Estàvem guanyant partits i això, però el joc no acabava de ser bo, i avui finalment, davant del líder, han fet un partit molt complet, els jugadors han estat molt bé i era un partit que si el perdíem o l'empataven hagués marxat satisfet igualment, perquè els jugadors han fet un partidàs.